quan un ho ha provat i pues, diu, ostres, pues estic millor a casa. Estic millor a casa sempre quan jo tinc un telèfon, podem fer visites telemàtiques i ja et dic, tecnològicament tot avança amb molta rapidesa i això fa que també ens ajudi a nosaltres perquè nosaltres puguem donar una seguretat al pacient que fa 20 anys enrere no la teníem. La majoria de pacients estan molt contents perquè és el que t'he comentat abans, estan en el seu entorn, amb la seva família, el seu menjar, estan en la seva intimitat. Ells tenen un telèfon de contacte nostre propi, si tenen algun problema ens truquen i nosaltres, o sigui, la infermera sempre porta el telèfon de guàrdia i parla amb ells i si hi ha algun problema o solucionem via telefònica o anem directament al domicili a resoldre el problema. Un dels criteris d'inclusió perquè sigui hospitalitzat a domicili ha de tenir un cuidador. Almenys si són persones grans i són dependents, demanem que hi hagi un cuidador perquè si passa qualsevol cosa, doncs clar, hi ha d'haver algú, almenys per trucar-nos. Es importante hacer una muy buena información. Yo creo que en el hospital, en los servicios médicos que llevan estos pacientes, que no solo es infecciosas, también medicina interna, neumología, intensivos, se hace ya una educación en este sentido, pero justo antes de irse pues lo reforzamos un poco, ¿no? Sobre todo lo que acabo de comentar, que una vez pasados bastantes días de la infección, pues bueno, aunque se puedan seguir detectando restos de DNA, ¿no? Del material genético del virus por ahí danzando, realmente ese virus se ha visto que no tiene capacidad ya de contagiar. Eso por una parte. Por otra parte, bueno, como el COVID ya sabéis lo que ocurre, muchas veces la unidad familiar ya está infectada, es decir, ya acaban de pasar quizá un COVID más leve y todo esto, ¿no? Entonces, bueno, digamos que con cierta se da seguridad, se informa siempre que lo solicitan y las pacientes en este sentido, yo creo que una vez ya se encuentran allí, están más tranquilas. Hem d'explicar bé com funcionem, no? Hem d'explicar bé que nosaltres som, substituïm a l'hospital, no substituïm a cap nivell assistencial, no substituïm a primària ni a un soci sanitari, som hospital.